Ratafio. Si no sabeu de què li ve el nom, aquesta estranya gustosa bevenda tan catalana i pejadívola, jo us ho diré prou. Més, abans d'esbadiar el nom, parlem de la cosa. Què és la ratafio? És una aiguardent adobada amb un tros de pell de llimona, 4 o 5 clavells, una nou moscada, una pell de nou verda a partir de tallets i un bocí de canyella d'Holanda, a què alguns afegeixen un bot de menta i de Maria Lluïsa, segons els graus que se li vullen donar. Tot això es posa uns quants dies a sol i a serem. Així, mica ençà, mica enllà, pugen això, com en totes les coses, cada terra fa sa guerra. Així ho fan els pagesos de Catalunya, un país en què és coneguda la ratafia. Ara vegem de què li ve aquest nom, tan estrany com l'licor mateix. Diu que una vegada, en una masia de nostra terra, s'hi trobaven tres dels seus bisbes, lo de Vic, lo de Barcelona i l'arcabisbe de Tarragona, esbrinant i escatint algun assumpte o un petit concili territorial, quan, després d'enraonar-ho bé, estigueren enteses i hagueren firmat la composta, demanaren al masiaire alguna cosa per fer-se passar la set. Ell, com a gran requisit, l'us tragué una ampla ampolla de ratafio, que els serví en tres gots de cristall que els presentaren una sota copa. La beguda era nova per ells i els agradà, com sol agradar a tots els que la tasten. Quina beguda és aquesta tan bona? Li preguntaren. Com se diu? És una beguda que nosaltres no sabem, respongué el masover. Quina té nom? Replicà un dels bisbes. Jo no n'hi sé cap, respongué el pagès. Doncs, ja que ningú li ha donat nom encara, donem-lo a nosaltres, digué el bisbe. Quin li posarem? Si en trobéssim un que fos, com el segell del tractat que acabem de fer, aquell clarament seria el millor. Els tres fills bisbes pensaren una mica, fins que un d'ells se donà un cop de mal front dié. Ratafiat, queda firmat. Amb l'aprovació dels altres dos bisbes que celebraren l'acudit, aquest licor català, que és el més català de tots, quedava batejat amb un nom llatí, i amb ell és conegut en totes bandes. Jacint Verdaguer.